les 4 comarques de l'Ebre, la Ribera, la Terra Alta, el Baix Ebre i el Montsià, ofereixen en la gastronomia comú l'arròs, que cuinat de les diferents maneres, sigui de secà, sigui d'horta o sigui de mar, els nostres restaurants ofereixen als visitants que facin el recorregut gastronòmic i cultural. L'agrupació turística i cultural Mar i Terres de l'Ebre ofereix el recorregut gastronòmic i cultural des del 20 de febrer al 13 de juny. El participant, al primer restaurant li donaran un llibre informatiu, un mapa, que podrà triar els menús del recorregut, podrà elegir la zona que vol visitar i quan ompli les 6 casilles que li assenyalarem cada vegada que vagi a un dels restaurants, al final tindrà opció a un premi, a un sorteig de 200 euros i un certificat d'experts en arrossos del territori. Hola, bona tarda. Avui us prepararem un arròs amb verdures i bacallà. Per fer-ho tenim que agafar les verdures de temporada, que en aquest temps tenim la bajoca, la carxofa, els espàrrecs, pimentó roig i pimentó verd. Podem variar una mica les verdures segons el temps i segons els nostres gustos. Ara més avant podrem ficar faves i si per exemple no ens agrada el pimentó roig, podem ficar carabassí o el que sigui, la verdura que més ens agradi a nosaltres. Per començar, tirarem una mica d'oli d'oliva. Normalment és important que la qualitat de l'oli sigui bastant superior. No agafem un oli molt fluix, hem d'agafar un oli bo. En aquest cas és oli d'oliva verge de la nostra zona, des de la zona de l'Ebre, i ho anirem dorant, que després al final se notarà el sabor. Ho dorarem una mica en l'oli d'oliva verge. Bueno, no cal dir que les verdures les he tallat totes, les he ficat aquí dins. Allí tinc una mostra. Dorarem. I una vegada ho tinguéssim una mica dorat, añadirem la picada, que la picada és oli d'oliva, en una mica de julivert i una mica d'all. Alguns puestos me penso que li diuen salsa verda o cada lloc li diuen un nom. Añadiré una miqueta. Ho farem a foc bastant fort. Han passat 5 minuts i tenim totes les verdures ben dorades i ben fuses en l'oli d'oliva verge. Ara añadirem el tomàquet, que és tomata ratllada. El barrejarem bé. I el reduirem. Quan el tindrem reduït, llavors tirarem l'arròs. Ara ficarem la sal perquè vagi agafant una mica de sabor. Després ho rectificarem. Ara ja tenim el tomàquet ben reduït i afegirem l'arròs bomba. Simplement és un arròs que és una mica més complicat de fer perquè produeix menys arròs per hectàrea de cultiu. Potser per això és una mica més car. He afegit 4 grapats que aproximadament vindran a ser uns 400 grams, 100 grams per grapat d'arròs. Nosaltres a casa potser cada un té la seva mida, doncs cada un s'ho fa a la seva manera. Quan tindrem l'arròs ben sofregit, això ho farem res que més per a cremar una mica la fècula i que no se mos quedi l'arròs tan apegat. Allò que queda tot pastós com un bloc. Llavors queda millor. Si se sofregeix una mica l'arròs, sempre va millor. Una vegada tindrem l'arròs ben sofregit, añadirem el caldo de peix. El caldo de peix normalment allà el fem en crenc i peix de roca.
Normalment sempre es fica el doble de caldo que d'arròs. És la proporció que se sol emplear. Sempre varia una mica, depèn el foc que ho estem fent. Ara ja ho tenim quasi tot acabat i añadirem el bacallà. El bacallà el tallarem a trossos, no molt grossos, per a que me'l poguéssim ficar millor a la boca. Ho mesclarem tot ben mesclat i jo ja no afegiria més sal, perquè com el bacallà normalment sempre té tendència a donar-li més força, doncs ja ho deixaria. Ara ens esperarem sobre uns 9-10 minuts, 12, depèn la intensitat del foc. Una vegada passats els 9 minuts de temps de cocció, quan ja veiem que està a punt d'acabar-se, el que hem de fer és treure l'arròs abans que s'acabi completament de beure el caldo de peix. I el deixarem en repòs sobre uns 4 o 5 minuts. Molt bona tarda i que es vegi molt de gust. Moltes gràcies.